Què tal, amics, amigues, benvinguts a un nou programa de Gent d'Ací. Sí, avui tindrem moltes coses, parlarem de solidaritat, de música, d'actualitat municipal, tant de Vilareal com d'altres municipis de la província de Castelló. I comencem parlant de l'Associació de Filles de Maria del Rosari, perquè aquest cap de setmana, el dia 8, el dissabte dia 8 de febrer, tenen la ja, ja tradicional xocolatada solidària, i per això han vingut la seva presidenta i la seva vicepresidenta, Anna Aixea, què tal? Benvinguda, bona nit. Hola, bona nit. I Maria Rodríguez, què tal, Maria? Bona, bona nit, ady, molt bé. Bueno, Anna, conta'ns, el dissabte, ja tradicional, ¿no? la setena edició d'aquesta xocolatada. Ja és, ja és tradicional, ho tenim el dissabte, com tots els anys a la plaça major, uh -huh. a les cinc i mitja, la nostra tradicional xocolatada solidària. Uh -huh. Aquest any els beneficis aniran per a Sant Vicent de Paul. Uh -huh. I no res, la xocolatada pues, basa de, de totes les publicitats que s'han col·laborat en el cartell, o bé en, en un detallet per a després per a la rifa, o bé en diners, que després se donen a, a Sant Vicent de Paul i uh -huh. després donem un gotet de xocolata i un, un trosset de, de coca. Uh -huh. La coca està feta pues, per les dones de, de l'associació que col·laboren en, en nosaltres i ens la porten. Uh -huh. I no res, a les, a cinc i mitja comencem allà en la plaça i hi ha manualitats per, més, per als més menys també. I, em ve la gent i comencem pues, a donar un got de xocolata i un trosset de, de coca. Val dos euros i tot el que, el que traguem de benefici pues, tot per a Sant Vicent de Paul. Mm -hmm. Està bé, no? Dos, dos eurets, Maria, per a un got de xocolata. Esperem que faci un poc més de fresqueta, no? Perquè aquests dies... Días... Esperem que sí, perquè <laughs> sí, sí, no, no? Per la nit sempre és el sol refrescar, sí. entonces a, a, a bellís, fes el got de xocolata, a més, és una cosa solidària uh -huh. i tots tenim que col·laborar una miqueta per ajudar al nostre poble a que vagi endavant. Uh -huh. La veritat és que la gent sempre s'anima molt. Sí? És una cosa que la fem i diem, a en guany, i tots els anys s'anima molt i, i és molt bonic, no? És una cosa solidària. Sempre l'heu fet per aquestes dates? Per febrer? O... Sí, la fem sí. l'última setmana de gener uh -huh. o en febrer. En guany vam decidir que, com són els 200 anys... Clar, Volem fer actes durant tots els mesos. Molt bé. Aleshores vam dir, pues, com en gener tenim la vestició d'escapolaris, que en ha sigut multitudinària perquè mm -hmm. hem tingut moltíssimes xiquetes que feia temps que no en teníem que tantes, guai. vam dir, pues, ja que en, en gener tenim la vestició, en febrer farem la xocolatada. Molt bé. Per tant, en febrer toca la xocolatada. El xocolat el feu vosaltres, Maria? Ens eh, el, fa? el, el, el fan unes associades que eh, col·laboren fent el xocolat i les dones de l'associació fan les coques que després tindrem allí. O sigui, no. que les coques més bones, impossible. No és impossible. Les coques de caseres, no? I xocolata també, també casero, no? Tot, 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 casero. Quant de xocolata n'hi ha previst fer? Quants litres i litres de xocolata? Això ja nosaltres ja no ho no entenem. Sé, no però nos, nosaltres teníem dos de anys, però normalment grans, no? solem afegir un poquet més, diguem, un poquet més. O... Sempre depenent de conforme més. vegem les coses. Molt bé. Per tant, va destinat per a Sant Missió de Paul, en guany. Sí. Qui... Per a la gent que no ho sàpiga, aquesta situació què, fa en, en Vilareal? Ajudar els més necessitats. Aleshores, pues, nosaltres tot el que sobra també de, de menjar, com el xocolata o les coques, a vegades les donem a Caritas i uh els -huh. diners pues, els destinem a Sant ah, de eso. Paul. És a dir, que si sobra el xocolata no se tira... No, no i si sobra ni sobra les coca, coques no, no se, tira... se dona tot per als més necessitats. Molt bé, això està bé. No? És un poquet la filosofia de la situació, no? també. Sí. No? Eh, ajudar, ajudar. A, ajudar sí, sí a, tot, és. a tot el món. No? Molt bé. Per tant, això serà el dia 8 de febrer, aquest dissabte. Falten no res, falten uns dies per a que, que tota la plaça... S'espera molta gent, no ho sabem encara. Sol gent. vindre molta gent, Sóc o sigui, que sempre acudixen. I molts comerços que col·laboren, en, hem vist el cartell, en el cartell sí que hi ha molts comerços de Vila Tots que col·laboren. Tots els comerços no? són els que han col·laborat, uh -huh. sí. Donant regals o, o eh, col·laborant regal en diners? En regal o en diners. Cada un el que, el que ha volgut, a partir de 10 euros, han col·laborat els Molt que bé. han volgut en diners i els que no, doncs, pues, en, en regalets. Molt bé. Molt bé, doncs pues bueno, veurem que ve... quants diners enviem a Sant Vicent de Pau, eh? que segur que superem els 1.000 euros. No? Que Esperem sí, que, que sí, que, anime, que, Que, la que és per una bona causa. Molt bé. Comentat que en guany feu els 200 anys de, de l'associació, 200 anys, eh? Ojo, eh? Sí, nosaltres abans, realment som més anys, perquè nosaltres abans de ser associació érem cofraria. Ah, molt bé. Però com a que som associació fa 200 anys. El 1820, aleshores en guany fa 200 anys. Van començar, Quatre, a, la, sí. van començar a la festa... I, I ara pues, seguim. I, i pues, volem tots els mesos anar fent cosetes. Ara, el mes que ve, el mes de març, el dia 15, tenim el, el dinar anual de l'associació mm -hmm. i en guany especial perquè són els 200 anys. Mm -hmm. El tenim a l'hostal Sant Joan i, hi ha, mm -hmm. i ja ve la gent a, a apuntar-se perquè és un dinar que a la gent els agrada, és un dinar de germà on, on, no sé, t'encontres en gent que potser fa temps que no has vist. Claro. A, a la gent els agrada molt, la veritat és que sí. Un dinar que van de totes les edats, Així sí, no? és, tots estan, convidats a participar i venen de totes les edats. O sigui, no n'hi ha discriminació Muy per bien. edat. Quan acabem, <laughs> quan acabem, el dinar també fem un poc de bingo ah, solidari. Bé. També solidari, clar. També solidari, tot, tot solidari. Tot solidari. I el que traiem doncs, per a fer coses per a l'associació, que també sempre va bé. Molt bé. I la gent, la veritat, que col·labora molt i s'anima. Tenim que donar-les sí. gràcies perquè a tot el que fem s'animen molt. Està bé, no? Això, que les joves vegen també, no? que les dones majors vegen que hi ha gent jove que, que impulsa la situació. No? Clar, de i ha manera. que els més majors perquè són el, el nostre present mm -hmm. i els més joves també perquè a la cap i a la fi seran el futur de és de l'associació. La Així no és. Més coses que teniu. He vist eh, per Facebook he estat cotillejant aquest este matí, perquè <laughs> per Facebook veure que n'hi havia per ahir. I teniu un concurs logogràfic. He vist per ahir. Expliqueu-vos això un poquet què és. Sí, és quan van fer el 50 aniversari de la Junta, uh -huh. es va fer també un concurs del logo. Uh -huh. I va, la veritat que va ser molt bonic tindre un logo especial per a aquestes dates. Així que vam decidir tornar a fer-lo. I este any més especialment perquè són dos anys de l'associació. El termini de finalització és el 21 de febrer, uh -huh. si sí que tots els que vulguin participar poden encara fer-ho. Tenen és... encara temps per fer-ho. Fer un logo dels 200 anys de la situació sí. i enviar-ho. Com diu les bases, no? de lo que, de, en el que diu les bases, no? seguir-les i aquest logo el gastarem durant tot l'any uh per -huh. totes les activitats dels 200 anys. Uh -huh la veritat que és una cosa que és molt, no, està bé, és està molt bé, bonica. Sí, sí. Està bé, està bé. Però no, hi hi ha molta participació, però un moment. La veritat ah, sí, que no, la, no ens preguntar. podem queixar. Ja, sí. Hi ha gent que hi ha participat? Ja hi ha molta sí? participació. Molt Creiem, diem, a veure, perquè són els 200 claro. anys, a veure si la gent s'anima, perquè clar, no és com fer una postal, és claro. fer un, un logo, no? I no, la veritat que la gent s'ha animat. Molt bé. I després, com valoreu quin és el logo que més vos agrada entre, entre vosaltres? Si és un jurat que domine una miqueta el claro, tema. Claro, un expert, no? S'encarrega no? de el que més s'acopla a les bases i més puc agradar a tots. Busquem també sempre algú de la imprenta uh -huh. per les, per a l'hora d'imprimir que és millor ah, i, bé, i tal, però sí. Busquem un jurat. Nosaltres no, no ho elegim. No, vale, vale. Hi <laughs> buscar ajuda de fora un poquet més professional, no? Sí, exacte. Grat, bueno, més coses. Heu comentat que cada mes teniu una cosa, però ja teniu tots els mesos de l'any en activitats o esteu, suposa que estareu encara un poquet mirant, no? Hauré estem que fer planificant que... una miqueta, algunes que ja tenim més clares, altres que estem més pensant-les, però, bueno, poquet a poquet anem replenant tots els actes. Molt bé. Teniu també el, la vostra típica dels dissabtes, no? El, les manualitats. Manualitats. Que van acabar el termini d'inscripció el mes de gener ja estan tots els xiquets i xiquetes inscrits a les manualitats dels sí. Sí, comencen el dissabte este no perquè és la xocolata, claro. el dissabte que ve... Serà un crec... caos, eh, este dissabte. Este dissabte sí. no, no, no pot ser, no? no claro. a més, també hi ha manualitats a la plaça, aleshores ho deixem. Ho dicem. Sí. A l'altra setmana, el dia 15, comencen i crec que hi ha un grup, ens van dir l'altre dia, uh -huh. Maria, el millor o sap millor perquè és de menors, jo no sóc, 20-25 xiquets, o sigui que, que la veritat que molt bé. Bé, no, Maria? Sí, fa alguns anys que estava més fluixet de la cosa, però ara la veritat és que aquest any està tot anant molt, molt bé. Mm -hmm. Vinc i xiquets que durant tots els dissabtes faran manualitats, no? Així allí? és, i a part de les manualitats, després també es quedaran alguns a pastorets, altres mm -hmm. aniran a Vall, i després participaran en els teatres que fem a Natal, el pregó... És una manera de continuar els xiquets en l'associació. Que guai, molt bé. Pues molt bé, moltes gràcies a les dues. Ahí les vostres càmeres, no perquè que vos les emporteu, eh? <risa> <Sí>. <risa> si no es mos deixeu sense i no pot ser, sinó perquè que convideu la gent a que vaig a la plaça Major el dissabte a les 5 i mitja de la vesprada a participar en esta xocolatada solidària, eh? Sant Vicent de Paul. Maria, Anna, a què ho Pues no res, convidem a tots a participar el, el dissabte a les 5 i mitja a la plaça Major de la nostra xocolata solidària, que aquests anys els diners aniran destinats a Sant Vicent de Paul, i no res, a, a participar tots, que és per una bona causa. Maria. Que vinguen tots a gaudir d'aquest moment, que és un moment solidari per a tots i que sempre és molt agradable i després tenim la rifa i tot molt divertit per a tots. Molt bé. Anna, Maria, moltíssimes gràcies. Que vaig molt bé estar xocolatada i ja ens aneu contant més ah. coses que teniu per ahir. Moltes gràcies. I sí, amics, amigues, no se'n se vagin, perquè seguim amb més protagonistes. Parlem ara amb David García, alcalde de Nules.